Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui coneixerem la xarxa d'intercanvi de coneixements del Centre Cultural Coll Blanc La Torrassa, on s'aprèn i s'ensenya tot compartint com no els coneixements. Una oferta de tallers i activitats que renoven constantment. També els barris de la Florida i les Planes estan d'aniversari. Fan 100 anys i aquest segle de vida queda reflectit en fotografies a través del grup de memòria que recupera la seva història. I el grup català tradicional Son de la Rambla, creat a Santiago de Cuba el 2002, tancaran Fira Gran a la Farga, un grup de músics que tenen ja una edat però l'esperit molt jove. La Montserrat Monrós recitarà poesies de Jordi Gavarró i anirem a la Festa de la Natura amb la mostra de bolets en un programa fet per a vostès, que ho saben, són el més important de la televisió. Comencem. I avui comencem el Veïns doncs, parlant d'un centre cultural de referència a la ciutat, com és el de Coll Blanc, La Torrassa. Fa moltes coses. Vostès, si viuen al barri de Coll Blanc, La Torrassa, saben que tenen un referent, és un centre on es fa de tot. Tallers, activitats, entitats que ocupen aquells llocs, o li demà a l'Andrés Luc, el director, li diuen, escolta, que tal dia necessitem el centre cultural per fer aquesta cosa o fer una altra. Diferents cicles, com el Blues and Boogie, un de música clàssica no tan conegut, i que amb l'Andrés també comentarem per què no és tan conegut quan és sensacional. Però avui, concretament, volem parlar d'un altre referent, 14 anys, com és la XIC, la xarxa d'intercanvi de coneixements. No té secrets. Vostès tenen un coneixement, saben d'alguna cosa i ho ensenyen a una altra persona. I aquella altra persona doncs, rep aquell coneixement o, si sap d'una altra cosa, li ensenya a una altra. És a dir, es fa una xarxa d'intercanvi de coneixements. Jo crec que hem de conèixer bé, si hi ha molta gent de la ciutat crec que sí, coneix la XIC, però si vostès són dels que no, doncs avui tenen l'oportunitat que el director del Centre Cultural Coll Blanc La Torrassa ens ho expliqui. Andrés Luque, què tal? Benvingut. Molt bé, què tal? Com esteu? Doncs fantàstic, perquè en 5 anys no t'havia tingut mai aquí. Sí que és veritat, eh? És curiós, perquè, aquestes coses, sí, sí, eh? Sí, hem estat a punt un parell de cops sí? I tal, però no sé què passava al final, que no podia jo venir o el tema es tractava des d'un altre angle. Exacte. A veure, és normal, clar, l'Andrés Luque sí que ve moltes vegades al taquilla inversa per raons òbvies, com el Blues and Boogie o altres coses més de cultura, però avui tocava venir per aquesta xarxa ciutadana. Per tant, la primera pregunta és òbvia. Sí. Què és la XIC? Com neix la XIC? Per què neix la XIC? A veure, la XIC, com el seu nom diu, i ja ho has explicat, és una xarxa d'intercanvi de coneixements. Sí. Va néixer, va haver un projecte que era el Pla Integral de Coll Blanc La Torrassa, que era un projecte amb uns pressupostos europeus, de la Generalitat, de l'Ajuntament, per tal de dinamitzar els dos barris, el districte 2, bueno, esponjar zones que estaven deteriorades, fer voreres més amples, creació i ampliació de places i parcs i tal. Una part del pressupost d'aquests projectes eren per activitats socials i culturals. Llavors, el nucli motor de veïnat i d'entitats ciutadanes, conjuntament amb l'Ajuntament, vam pensar en una xarxa d'intercanvi, que era una cosa, en aquell moment, estem parlant de l'any 2002, encara que va començar en el 2004-2005, sí. Era una cosa mitjanament novedosa, no? Sí. I, bé, al principi va costar una mica, es va decidir també que aquesta xarxa, quan comencés a funcionar, s'establiria com a espai al districte, o sigui, a la regidoria del districte, sí. Centre Cultural Coll Blanc La Torrassa, i es va contractar una dinamitzadora per tal de començar a moure el projecte de la xarxa. Que al seu principi, a l'inici, no era gairebé una xarxa, perquè realment, diguem, hi havia una dinamitzadora que anava picant portetes d'entitats, de tal, buscant elements que volguessin participar, però els primers tallers, diguem, el professorat, que nosaltres li diem facilitadors, eren contractats, o sigui que no era una xarxa. Però bé, a poc això es va anar movent i tal, i es va crear això, una sèrie de persones, veïnes i veïns del barri, que sí que es van interessar molt pel tema de crear xarxa. Val? Ja ho has explicat tu molt bé. Una persona vol
aprendre alguna cosa en el seu temps lliure, clar, sempre des de l'àmbit del lleure, o sigui, sí, si el que busquem és una activitat que sigui curricular, doncs hi ha altres, sí, espais i hi ha altres maneres d'aconseguir-lo. En l'àmbit del lleure, en l'àmbit de la relació ciutadana, si tu vols aprendre una activitat, has d'estar disposat a donar alguna cosa a canvi. Clar, això no és així d'automàtic. Home, clar, no és xarxa social. No. Jo arribo i mira, sí, jo sé d'això. I tu, ah, doncs mira, t'agrada això, no, comencem. Perquè, clar, hi ha un contacte, bueno, hi ha diferents problemàtiques. Primer, que el que jo vull donar, clar, tingui una rebuda per l'altra banda, que hi ha gent que vulgui aprendre això, que l'horari en el que jo ho puc fer coincideixi amb el que pot fer, natural, i que tots dos horaris coincideixin amb que hi hagi una sala lliure, clar, al centre cultural. Per això, que tot això passa també, a veure, el contacte, vosaltres feu de mitjancers? Sí, al principi hi havia un element diferenciat del centre cultural, que era aquest dinamitzador. Mm-hmm. Això va ser així fins al 2010, o sigui, entre el 2005 i el 2010 hi havia la figura d'un dinamitzador, sí, extern al centre cultural, que motivava i anava buscant, diguem, anava gestionant els espais, no, els horaris, i els, sí, espais es coordinaven amb nosaltres per tal de fer el Tetris d'activitats. El 2010 aquesta figura ja desapareix i l'assimilem nosaltres com a centre cultural, i ja des d'aquest moment el personal propi del centre cultural és el que gestiona, exacte, en l'àmbit teòric, diguem, en l'àmbit de relació i de gestió, diguem, tota l'activitat de la XIC. Un exemple pràctic, no? És a dir, perquè ara, uh-huh, els nostres espectadors ho tinguin clar. Una persona que diu, doncs jo sé molt de macramé, que també feu això, no?, l'intercanvi. Sí, sí, sí. Llavors, clar, primer pas, aquesta persona ha d'anar al centre cultural. Sí, sí. Suposo, sí. No sé, en tu... Abans hi havia una pàgina web diferenciada de del centre cultural, ara la pàgina web del centre cultural, vale, teòricament serveix també per la XIC, mm-hmm, vindria... Aniria normalment allà? És al revés, eh? Normalment pues ve la gent buscant què fer. Exacte. Ah, doncs mira, jo vull, em vaig a tu i et dic, algú que m'ensenyi macramé, o que m'ensenyi, jo què sé, tai chi. Sí, sí, tai chi. A partir d'aquí, vosaltres què feu? Doncs bàsicament direm, mira, ara mateix hi ha hagut justament a les setmanes passades, al setembre, hi ha hagut la temporada d'inscripcions, sí, ve la gent i llavors diu, pues m'agradaria fer macramé, doncs miri, doncs sí, els fem els dimarts de 5 a 6 i mitja, Val, hi va haver l'horari, s'apunta i ja està, no? Sí, és totalment gratuït, és totalment lliure, el coneixement és el pagament, no? Llavors, sí, la persona que s'apunta en principi està disposada, clar, a oferir alguna activitat o alguna sabidoria. Sí. Moltíssima gent comença, no, si jo no sé fer res, si jo no tinc cap habilitat. I nosaltres sempre, no, segur que vostè té alguna habilitat, segur, clar, que vostè pot oferir alguna cosa a algú, no? Mm-hmm. Encara que després mai li trucaran, potser, perquè ja t'he dit, si són moltes les persones apuntades i molts pocs, no? Són molts, però no tants, no? Sí. Ara comentarem el nombre també de persones. Sí. Però clar, i sempre ha d'haver un espai lliure al centre cultural, clar, per poder fer aquest intercanvi de coneixements. Aquesta és la problemàtica més habitual, perquè el centre cultural té els espais que té. Diguem que a part de la XIC, en l'àmbit dels tallers i dels cursos, està la sessió a tercers, que diem els centres culturals, els centres cívics, sessió a tercers són les sessions a les entitats i al teixit ciutadà per fer activitats que poden ser puntuals, una reunió de tal, o pot ser una activitat més o menys quotidiana, com jo que sé, l'assaig de teatre del grup de dones de Cobla en la Torassa, o els tallers d'alfabetització catalana i castellana, mm-hmm, de la Fundació Aquava, o... Bueno, hi ha moltíssims. Clar, clar. A veure, èpoques. Ara sou 200 i escaig fent aquesta xarxa d'intercanvi, però parlem de l'inici, sí, de la pandèmia i com, sí, la cosa, sí, està, sí, pujant una mica. A veure, podem dir que entre el 2015-14 fins al 2019 la progressió de la XIC va ser impressionant. Sí. Es van duplicar gairebé cada any el nombre d'usuaris i d'activitats i tal, i el pic ho tenim justament en el 2018-2019, on la base de dades de la XIC ja comptava voltant 1.500 persones, que vol dir que 1.500 persones en algun moment havien optat per fer alguna cosa, en algun moment,
i actives eren de l'ordre de 4... Actives vull dir que en aquest moment feien activitats de l'ordre de 456. Com les posàveu dins del centre cultural? No, hi havia moltes coses que es feien fora del centre cultural. Hi havia activitats que es feien també a Torrebarrina, hi havia activitats que es feien també a l'Hotel d'Entitats del Ronda de Torres a 105, hi havia altres activitats que per la seva característica es podien fer fora, per exemple, l'excursionisme o xerrades de català es podien fer al torn d'un cafè en un bar. Després ve el cataclisme que hem viscut tots, que va ser la pandèmia, on, clar, vam haver de suspendre tota l'activitat. A més, la mitjana d'edat de la xic també, perquè, òbviament, la gent que té més temps lliure, potser, o que té més moments per oferir o rebre, és gent, diguem, d'una edat, no diré avançada, però de joventut acumulada. Això anava a dir, gent jove, gent gran, el perfil majoritari... Hi ha de tot. El perfil bàsic és una persona acabada de jubilar o en procés de jubilació. És a dir, que tingui hores lliures, que tingui aquesta llibertat per fer el que vulgui. Tenim gent també més jove que està en actiu i que estan fent activitats allà i tal, però diguem, la part majoritària és aquest. Llavors la pandèmia va suposar l'enfonsament de tot el treball o de gran part del treball que havien fet els voluntaris, perquè la part important no som nosaltres al centre cultural, la part important és aquest nucli de 20-30 persones, ciutadanes del barri o del districte, que mouen tot, perquè això és molt important. Perquè tots som del barri? Pot venir gent de Bellvitge? No, pot venir de qualsevol lloc. De fet, es va intentar assessorar en diferents moments a altres centres culturals per fer una xarxa d'intercanvi allà, però no va cuajar com va passar a Colmenar Torrassa. Llavors, aquest nucli, que som, no diré, bueno, podria dir nous, però és que segur que em deixo algú, no?, des de la Regina o la, jo què sé, l'Antonio, el Manolo, el Jordi, bueno, hi ha tots. Teniu un equipàs, és veritat. Però això són les persones que mouen la xic, no? Sí, la Mila, bueno, tots. I després està el personal escrit al centre cultural, que és l'Alberto, en aquest cas el Daniel, i un servidor. Però històricament està la Merche, que era l'administrativa que es va jubilar allà, que aquesta va ser una entrega total al tema de la xic. Abans estava la Rocío, que també... Bueno, que és la gent la que mou tot el tema. Andrés, hem parlat abans, he dit jo dos exemples, no? Tai Chi i macramé. Sí. Però és un fotiment impressionant, les activitats que hi ha, els tallers que hi ha. Sí, sí, mira, agafo per no... Agafa, perquè jo sé que és molt llarg, això. Sí, mira, ara mateix hi ha 20 i pico... Sí, mira, ioga i meditació, gimnàstica de manteniment i tercera edat, hi ha nascut altres labors, defensa personal, informàtica bàsica, informàtica intermedi, zumba, password, memòria, taller de memòria, macramé, estiraments a respiració conscient, manualitats, punt de creu, ganxet, tai chi, cosmètica natural, iniciació a la sevillana, creixement personal, relaxació, meditació, ball en línia, cine i senderisme. Aquestes són les actives ara mateix, perquè torno a la pandèmia. Quan va començar la pandèmia, tot es va enfonsar, i vam, igual que vam fer en els cicles musicals, que és l'altra característica una mica, que és la característica del Centre Cultural Colmenar Torrassa, vam fer streaming amb tallers. O sigui, venia la facilitadora, que és com diem el monitor que fa els tallers, facilitadora o facilitador, clar. Facilita una cosa. Sí. No li diem monitor o professor, li diem facilitador. Feia la seva classe, la gravàvem en vídeo, fèiem un petit muntatge amb música i logos i tal, i la penjàvem al YouTube del Centre Cultural i a la pàgina web del Centre Cultural. I, teòricament, les persones de la seva casa podien seguir dansa creativa, o ioga, o cosmètica natural, o macramé. 200 i pico de persones que ara estan, 200 gestats... Això és el renaixement. Per això, ja hem dit que la pandèmia, lògicament, el desastre. Ara esteu fent un gran o important renaixement. Encara lluny de les xifres de l'any 19, però com a mínim ara veus que la cosa torna a funcionar. Sí, l'any passat van començar a tornar, mica a mica, a fer cursos, tallers de la xic, amb un aforament bastant reduït i tal. Aquest any, a partir d'aquest setembre, hem començat, diguem, una mica amb l'espírit d'abans de la pandèmia, o sigui, una fase d'inscripció i tal.
Llavors tenim 222 apuntats, que està molt bé, que han començat aquestes setmanes passades, han començat a fer els seus tallers, amb un total de 17 facilitadors. Perquè hi ha activitats que no tenen facilitador o tenen diverses, uns quants facilitadors. Sempre aquesta de punts de coixí, labors i tal, són un grapat de persones que venen i fer. I sí que hi ha una que és la veu cantant, per dir, però són diverses. Sí, sí, i tal. El Cine Xic, per exemple, fem una pel·lícula cada dimecres a la sala d'actes del Centre Cultural. Clar, aquesta tampoc té una facilitadora concreta, a vegades sí que és Regina la que habitualment està per sobre, però, per exemple, una vegada al mes, el Centre de Normalització Lingüística és qui ofereix la pel·lícula, que en aquest cas, lògicament, és en català. Activitats, quina és la més... Bé, important no. Quina és la que té més èxit? Quina és la que més funciona? O més gent la demana? Mira, a veure, teixir, fa molta gent teixir, gimnàstica de manteniment fa molta gent, és que clar, sevillanes, les informàtiques, déu-n'hi-do la gent que s'està apuntant, les llanes, és que... A part, jo sempre dic, la vostra xic facilita una cosa, relacions socials. Sí, sí, aquesta... Més enllà del taller, surten amics, o algú que sigui parell, algú que agraï tot. Sí, sí, a veure... És a dir, és molt important, això. Aquest era, sobretot quan, diguem, la xic va passar ja directament a que tota la gestió de la xic era del Centre Cultural, aquesta era la qüestió. O sigui, no només donem a conèixer a l'espai, donem a conèixer a l'equipament, sinó, a més, fent que la gent del barri, o la gent que, diguem, s'interessa per aquest tipus de taller, es relacioni entre si, perquè també... O sigui, hem dit 220 persones, però en realitat gent fent tallers, o sigui, punts d'acció són més, perquè una persona pot fer dos i fins a tres tallers. Exacte. Llavors són 220 persones apuntades, no totes fan dos o tres tallers, però la majoria fa un, però es poden fer fins a dos o tres tallers. Hi ha gent que repeteix. Clar, hi ha una persona que està donant llanes i s'apunta a fer tai chi i després quan surt de tai chi se va a fer l'altre. O sigui, problemàtiques, hi ha moltes. Passada la pandèmia, una són els espais. Els espais són limitats perquè, clar, el centre cultural té el que té, ha de fer un servei també a la ciutadania en la sessió a entitats i altres, i disposem també de tres espais a la Ronda Torres a 105, que és l'hotel d'entitats del districte, on podem desenvolupar també activitats d'així, però també desenvolupem activitats d'altres. Llavors, ara mateix, el tema espais, no dic... O sigui, és un element que fa que no creixi més, probablement. Però bé, tot es farà. Abans he parlat del cicle de música clàssica, referent, però no és tan conegut com el blues and boogie, que el coneix tothom. Per què? Què passa? Doncs no sé, mira, l'altre signe d'identitat del Centre Cultural és la música en viu. Correcte. Llavors, fem diferents cicles al llarg de l'any. Hi ha un cicle molt puntual, que és a l'octubre-novembre, que ja parlarem d'ell, que és el de blues and boogie. Això al taquilla ja parlarem. Sí, això ja parlarem. I després hi ha dos cicles musicals que són continuats al llarg de l'any, que és el cicle Poques Concerts, que està ambientat en la música pop-rock, i el cicle de música clàssica, que, com diu el seu nom, és de música del classicisme, encara que ara ja hem obert una mica el focus i programem espectacles musicals una mica més amplis en el sentit purista de la paraula clàssic. No sé, jo crec que és l'únic cicle de música clàssica que hi ha a la ciutat, diguem que té una certa continuïtat, i portem des del 2015. Té una rebuda bastant agradable i important. Com tot, igual que Poques Concerts, igual que el cicle de blues, igual va començar amb molt poqueta gent venint als concerts, però ara jo crec que hi ha un grup de persones que sempre que saben que hi ha un concert del clàssic, intenta ser una vegada al mes, més o menys, bé, sigui el que sigui, hi ha concerts que apropa més gent, sobretot els d'àmbit líric apropa més gent, i d'altres que menys, que són sobretot els que són més música de cambra o música antiga, és un públic una mica més select. Però bé, tant de bo que aviat tingui... No sé per què exactament... Que sigui més conegut. Sí. Després hem començat l'any passat
al Teatre Escena, que és també un taller de teatre. O sigui, no un taller, un cicle de teatre amateur. Tot això, tant el clàssic com el teatre, no es podria fer sense la col·laboració de l'Auditori de la Torrassa. Natural. L'Organització d'Altres Culturals de... La Comissió de Festes Mare del Desemparats, sense l'altre, també, no? Sí, no és una comissió de festes, és una comissió... Que amb els quals tenim un conveni d'utilització de l'espai X vegades a l'any. Però que ells, sense la seva aportació, no podrien fer ni el clàssic ni el... Andrés, ens acaba el temps. Ja veuen que el Centre Cultural fan tantes coses. Si vostès són del barri, cada dia poden anar a fer alguna cosa, alguna activitat, algun taller, la música. És veritat que sou un referent a moltes coses. Els aforaments han canviat respecte a com eren abans, però sí. Tu potser no ho diràs per modèstia, però sou un referent total al barri. Això és indiscutible, no estem exagerant, estem dient una gran veritat. Home, és un barri molt actiu, és un barri molt viu, és un barri amb un teixit ciutadà que, com a la resta de la ciutat, s'ha d'anar reactivant. Fantàstic, doncs acabem, que no tenim més temps. Andrés, de veritat, un plaer. L'Arxic, ja ho saben, si tenen vostès algun saber o volen rebre algun coneixement, aquesta xarxa d'intercanvi de coneixements, van al Centre Cultural i segur que allà trauran l'entrellat. Andrés, un plaer, gràcies per venir aquí al Veïns i que no triguis 5 anys més. Quan vulguis, aquí em tens. Serà un plaer, ja ho saps, gràcies. I aquí al Veïns continuem, ara amb la nostra rapsó de l'AC, la Montserrat Monrós. Una llum a la finestra, de Jordi Gavarró. Apocalipsi. En estat de permanent debilitat, però no feble, desinteressadament i apàtic, una ullada dones escèptic al teu entorn. I veus de casa estant, cansat, allà de l'entelada finestra, com silenciós i indiferent, mansament s'ensorra el món. L'esfinx, l'amor, aquest foc que ens crema i comunica, qui el pot conciliar amb la fredor del cervell? Qui li trobarà raó tan cert al mur de l'egoisme? Com un radiant i absurd fènix, miraculosament sobreviu enmig de les miserables petiteses de la classe humana, de la seva baixesa, un sentiment incert, un instint rotund, un impuls d'aparentment i cap norma no el subjecta. Dia rere dia en el cor se'ns conforma, s'enfins d'aquest estressament que enamora de l'amor. Es mou, i eràtic, l'univers en la seva immensitat, les estrelles es desplacen, els amants es miren de bon matí i en els seus ulls hi ha un misteri que impedeix als altres. El pont. Sota seu passa l'aigua del riu, i és de pedra, i fins i tot romànic, i diuen que el va fer el diable en una nit, i a mi, però, tant se me'n fot, que jo només he vingut per tirar-m'hi. Imprescindibilitat de l'orgull. Qui no es senti com un déu, prou que sàpiga que no ho és, que no escrigui, que no pinti, que no compongui música. L'art iniciàtic, vanitós, trampós, és només una ficció de la immortalitat. No hi ha paraula, imatge, so, enllà dels límits del món, sense pecar de supèrbia. L'àngel ferit, alat, qui sap per quina cruel perdigonada tocat. Sobre la dura terra dels homes, des del cel ingrat, l'àngel de blanques plomes, malferit, s'abat els déus immòbils en els cims de verges neus. Absort, en la gaubança dels seus feus, l'anònic volar de l'àngel, les seves tristes veus, hermètiques, simulen desconèixer, fariseus, en el seu pit, abans tan blanc i ara tacat de sang.
la marca dur de l'enveja i el despit, el rancor del caçador que l'ha ferit, a l'odi dels pobres d'esperit i de l'oblit dels déus que ara fan caure, enmig d'un crit, un àngel traït. I ara aquí al Veïns, després de la poesia de la Montserrat Monrós, ara anem a Ritme Cubano, Son de Cuba, amb un grup que es diu Son de la Rambla. Juguen perquè són tots d'aquí, hi ha un membre que és cubà, que ara també el presentarem, que el tenim aquí, i és un grup que tancarà Fira Gran el dia 21. Però són 8 membres, tots no podien venir, han vingut 3 en representació d'aquest grup, creat, fundat a Santiago de Cuba el 2002, repeteixo, tots són catalans, hi ha un membre que sí és cubà, ell explicarà la seva trajectòria, però que toquen molt bé, fan la conya perquè el Carles Romagosa, un dels membres, diu, ui, diu, entre tots sumem 525 anys, Déu-n'hi-do, clar, són gent gran, però els veuran amb quin ànim, amb quines ganes, amb quina il·lusió, i que bé que toquen i que bé que canten. Són de la Rambla, Fira Gran, el dia 21, no se'ls perdin, però abans, ara i aquí, al Veïns. Carles Romagosa, com estàs? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Una vuitena part, eh? Tu ets una vuitena part, segur. Sí. Luis Pantín, el cubano, ¿cómo sí. estamos? Bien, bien. Pero muchos años aquí ya, ¿eh? Sí, ya llevo ya 38 años. Claro, viniste por un tiempo y dijiste, ya no me voy. Sí, exactamente, algo así. Muy bien. Me enamoré de la ciudad y... Muy bien, gracias por venir, Luis. Gracias Tino Pi, una mica et deien, bueno, tots sou iguals, però una mica el coordinador, el que porta aquí la batuta, o no, no em diràs que no. No, aquí no tenim cap... No hi ha cap que porti la batuta especialment. Ni amo. Som assemblearis i autogestionaris. Fantàstic. I vostès veuran, doncs, no una guitarra, perquè abans amb raó em diuen és un insult, si li dius que això és una guitarra, el tres cubanos és un insult. També los bongos o bongos, ja me diràs, la clave. Però primer de tot, a veure, el 2002 naixeu a Santiago de Cuba. Primer de tot, com catalans a Santiago de Cuba? Per què el son? Per què són de la Rambla? Moltes preguntes que anirem contestant. Carles, són moltes, endavant. Sí. Sí, no, bàsicament, sabíem de l'existència del son. És un ritme poc conegut i més parlem molt del son i la gent ha sentit parlar què és el son. Nosaltres estàvem en aquesta situació i no sabíem exactament què era i vam dir, hem d'anar al lloc primigeni, a la font d'on surt el son. I vam anar a les guitarres, vam anar allà i vam descobrir un ritme que no és el ritme que nosaltres portem a Occident ni... Com diu el meu company Tino, no són els clavelitos, no? Occident. O sea, que Cuba está en el Medio Oriente. Exacto, ¿no? Pero claro, home, a ver, el son es normal que se fueran a Cuba, ¿no? Es normal a crear el son de la Rambla. Que els fundadors, alguns ja no, és a dir, ja no estan en primera fila com vosaltres. Vosaltres us vau sumar una mica més tard al grup, Carles? Sí, clar, els grups, Tino no sap millor tu, que Tino, jo, perquè... Bueno, jo, la història és teva, ja ho sé. Nosaltres ja vam arribar a partir del 2006 en el grup, ens vam sumar amb aquest bloc inicial. Cadascú de nosaltres porta una trajectòria musical molt diferent. El Carles, que acaba de parlar, doncs ve del món del rock, jo m'he dedicat més a altres tipus de música, i en aquesta hem arribat per decantació. No ho teníem integrat a les nostres... als nostres ADNs, i realment ens ha costat el nostre poder-ho aprendre, sobretot sent ja cinquantons quan vam començar, sí. I alguns quasi bé sesentones. Però supongo, Carles, suposo, i ara contigo voy también, Luis, que la música os mantiene jóvenes, porque se os ve. O sea, estáis con el espíritu, con las ganas, con la ilusión. Es verdad que cuando uno hace algo que le gusta, el cuerpo también lo nota. ¿Es así o no, Luis? Sí, sí, efectivamente. Nosotros, la música nos anima, claro. Nos anima mucho, todos somos apasionados de la música en general y en esta en particular que llevamos ya, yo soy llevo 13 años y sí, mi sueño de niño era ser músico, claro. No lo pude cumplir en aquel momento. Bueno, pero ahora lo cumplí ahora sí. Que es cuando más lo necesitaba. Claro, tú eres de Cuba, como digo, sí. Trabajabas allí, sí. Bueno, si lo quieres explicar, lo explicas, si no, no. Saliste de la isla por un tiempo y sí. Al final dijiste, ya no vuelvo. Exactamente. Vale, bueno. Vine aquí a trabajar un tiempo y, como te digo, me enamoré de la ciudad. Claro,
Fantàstic. M'enamoré de Catalunya y no quise regresar. ¿Cómo los conociste? Bueno, los conocí de casualidad. Hay muchas cosas en mi vida que han sido así, casuales. Yo allá, cuando niño, tocaba, pero muy aficionado, la percusión, siempre. Mi barrio es un barrio eminentemente musical. ¿De qué ciudad musical? Yo soy de La Habana, pero el barrio es Jesús María, que es el barrio que se le atribuye el guaguancó, que es un ritmo típico cubano. Sí. Y entonces eso lo tenía siempre desde muchacho. Y un buen día aquí me compré unos bongos y empecé a tocar y a tocar y empecé a querer tocar. Sí. Yo recuerdo que una vez me encontré ahí en la Plaza de Cataluña, en el metro, con unos señores. Y le dije, oye, ¿puedo ir a tocar? Yo quería tocar con cualquiera, porque sobre todo lo que quería era tener una idea de, porque yo era autodidacta, tenía que tener una idea de en qué nivel estaba. Y un día me encontré con dos cubanos. Y hablé con uno y le dije, ¿tú eres músico? Me han dicho, sí, mira, yo estoy en esta situación. Y me dijo, mira, aquel está en un grupo. Y entonces aquel era un cubano que era el director musical del grupo. Claro, al final de una cosa te lleva a la otra. Y empecé a hablar con él y ahí, sí, claro. Sí, cómo no. Y fui un día, ensayé y a los tres días estaba tocando. Estas cosas ya pasan, ¿eh? Aquello, te sí, ven, fue una, fichan y ya está. Me encontré con el hombre adecuado, como dice la Exacto. frase esa tópica, sí. Sí, señor. Y Carles, el son, un rockero. Sí, ¿Qué passa? Es parla molt del son i la gent, suposo que molts dels nostres oïdors hauran sentit parlar els televidents. Sí, és que tothom ha parlat ha escoltat la paraula son cubano. Però si tu preguntes què és el son cubano... El son és una música que neix a Cuba i que es barreja la percussió dels negres africans, els esclaus que van arribar, amb la guitarra ja espanyola que existia, bàsicament la guitarra, i la música espanyola que existia pels anys que Cuba va ser espanyola. Llavors això va ser una fusió que va donar lloc a un ritme nou, que és el son. Sí. O sigui, bàsicament, l'any 1791 va haver-hi la revolució a Haití, dos anys després de la revolució francesa del 89, i en allà els negres van escapçar els colons blancs, que eren els que cultivaven el cafè, bàsicament, i el sucre. I llavors allà els colons, molts d'ells van marxar cap a la part més propera de Cuba, que és l'Orient cubà, Santiago de Cuba, Guantánamo, Baracoa, van marxar allà, perquè eren 25 quilòmetres, crec, que no és molt poquet, i van instaurar les cafetales que portaven d'Haití. Però es van emportar els esclaus més fidels, esclaus que portaven la música, perquè els africans, quan van marxar d'Àfrica, es van emportar els seus déus, i van emportar la seva música, els timbals, les tombadores i tot això. I la clave africana, aquest instrument que és aquí, això és la clave, es diu la clave africana, és una clave que és percutiva. Espera, ensenya-la un momentet, quieta aquí. És un instrument que està buit per dins. Però Carles, deixa-la quieta un momentet, així. Exacte, que la càmera la pugui enfocar. Així mateix, llavors, i torno la volta. O sigui, aquest instrument té segles. Tecles, no. No, segles, segles. Ah, no, segles, clar, sí, ve d'Àfrica, pots calcular, o sigui, el que vulguis. I llavors, allà, els africans, amb la seva percussió, els espanyols, van crear un... que els guajiros, que són els pagesos, diguéssim, de Cuba, van assimilar, i amb instruments molt naturals o molt ecològics, que no diria a vegades, com són el tres cubà, que és fusta, i amb cordes animals, el bongós, que són... Bongós, maraques, claus, contrabaix... Tot això d'origen. També, tot això va donar origen a un ritme... Fantàstic, a més. Amb una percussió diferent que l'occidental. A més, el son és de parelles. És un ball de parelles. Estem d'acord? Sí, evidentment. De fet, no és tan sols que sigui un ball de parelles, sinó si el son... necessita músics, però el que l'acaba de posar en el seu punt és quan la gent surt a ballar. Exacte. Si no es balla, nosaltres ens avorrim bastant. O sigui, nosaltres, com tots els músics, el que pretenem és que ens escoltin, però el que més pretenem és que la gent balli, i que balli i disfruti amb el que toquem. Aquí esteu vosaltres, i clar, veus a la gent ballar, veus a la gent que s'ho passa bé. Perquè és veritat, la música cubana, que és ritme, que és alegria,
Clar, si toqueu vosaltres, però tothom està quiet, sembla que li falti alguna cosa. És així, Luis, tu que eres d'allí. Bueno, si no bailan, es claro. Que lo estamos haciendo mal. Exacto. O son alemanes. Sí, somos alemanes. Son alemanes que no saben. Porque ya, cuando yo llegué aquí, yo recuerdo que a la semana, a los 15 días de estar aquí, me invitan a una fiesta. No, me invitan, sí, yo no sé cómo me dijeron el nombre, pero yo creía que era una fiesta. Y fuimos a un restaurante, y había una mesa de como 40 personas, y empezamos a comer, oh, todo muy bien, pero... Y yo decía, ¿y la baila? ¿Baila aquí cuando claro, empieza? Sí. Y esto, y después me di cuenta que era solo comer y la sobremesa, sí. Y me aburrí profundamente. Claro, lógico, porque son raíces diferentes. Allá no tenemos esa cantidad de comida, no, pero... Una botella de ron y ya. Y la alegría. Y la alegría. Y la alegría. Entonces a bailar. Yo siempre admiro de vosotros que aunque no tengáis nada, la alegría nunca la perdéis. Sí, eso. Aquí tenemos de todo y la alegría la perdemos muy a menudo. Sí, pero, porque lo pensamos de otra manera. Sí. Hay que vivir la vida a cada momento. Coger los instrumentos. Primero los vamos a enseñar perquè és que ara tocaran. Encara que sigui suaument, perquè repeteixo, el grup són 8 persones. Clar, ells en deien una actuació aquí al plató 3, quan són 8, no. Però jo els hi vaig dir, encara que sigui un tastet, sí que el podeu fer. I ara el que farem primer és ensenyar cada instrument, que ho expliquin breument, sí. I encara que siguin un minutet, veuran quina meravella de tastet. Per ordre, ja has parlat, Carles, el teu instrument ja el coneixem. A veure, Luis, ¿qué tienes ahí encima? Los bueno, bongos. Yo tengo, hay muchas denominaciones, aquí se dicen los bongos. Los bongos. Otros dicen los bongos, pero en realidad, científicamente no, bueno, el nombre real es el bongo. El bongo. Sí, porque es una pieza, aunque Fantástico. Sean dos tambores, una pieza. Vale. Y... Entonces esto es cubano. Correcto. Esto se inventó en Cuba, en la zona oriental, ahora que él habla de eso, se le atribuye, porque no está bien documentado, esa etapa no está bien documentada, se atribuye no tiene dueño, no tiene dueño el creador de los no bongos. No hay un inventor que se sepa no, quién es, no. Como mínimo. Y entonces antes, estoy hablando hace 200 años, no sé, estos eran dos separados, sí. Que se unían con cuerdas. Este puente vino después. Fantástico. Tino, clar, abans en dius fora, ara l'enfocarem. Si això li dius una guitarra, estàs insultant aquest instrument. Sí. O sigui, no és una guitarra, una és un tres cubano. Sembla, això... sembla exteriorment com una guitarra petita, una mena de guitarra, però l'encordament són tres cordes dobles. Exacte. I la funció que fa seria el que faria a Àfrica la harpa africana. O sigui, fa una cosa així. Fa una cosa així que no és... Això no ho faria en Espanya. Això sembla com un arpeggio, un arpeggio, que quan la guitarra feu arpeggios, que això no és la guitarra, sona de fàbula. Jo sempre dic que un arpeggio a la guitarra és celestial, perquè és veritat, estaremos de acuerdo. Por cierto, el gran Ramón Estañaro, que era un genio que murió este año de COVID, era uno de los genios haciendo arpeggios, actuaba con los mejores cantantes, com Andrea Bocelli, per exemple, del mundo, un peruano irrepetible. Per això, el que diem, això és un tres cubano, que té un altre so, que és diferent. I fa el tumbao. El tumbao, això que aquests arpegis sincopats... Correcte. Són la base sobre... Es dispara aquí amb el tres i després els altres instruments ja saben el que tenen que fer. Fins que el tres no dispara... No. No. Doncs, senyors, manos a l'obra... Sí, no? Som-hi. Preparados? Endavant. Us en recordeu de la... Tenim un problema. A vegades no ens en recordem de la lletra. Sí, a vegades no. Mai, mai. Som molt grans. I si no, és igual una altra cosa. Va, endavant. I si vas al cobre, quiero que me traigas una virgencita de la caridad. Yo no quiero flores, yo no quiero estampa, yo que quiero es virgen de la caridad. Cuando tú vayas a Oriente, cuna del sabroso son, tierra que vibra caliente con el ritmo sabroso, súbete al monte Moniato, mira la loma y San Juan, vete a Canel con un rato y prueba las frutas que ricas que están. Y si vas al cobre, quiero que me traigan una virgencita de la caridad. Yo no quiero flores, yo no quiero estampas,
lo que quiero es repetimos de la caridad. Y si vas al cobre, quiero que me traiga quiere, lo que quiere, necesita de la caridad. ¿Qué quieres, muchacho? Yo no quiero flores. Yo no tampoco quiero. Yo no quiero estampa. ¿Qué quieres, tu pera? Lo que quiero es virgen de la caridad. Fantàstic, fantàstic, fantàstic. Doncs tot això, però multiplicat per 8 i en públic i ballant el dia 21 a Fira Gran, perquè l'excusa que avui estigui aquí Son de la Rambla és que aquest dia 21 tanquen Fira Gran. Però clar, jo volia parlar amb ells, ja veuen que persones, sí, d'una edat, com ells diuen, fan la conya, fan la broma, però quina energia, que bé canten, com riuen, que bé s'ho passen, i vostès a Fira Gran aquest dia 21 també gaudiran, però molt més, amb els 8 membres de Son de la Rambla. Ràpidament, perquè estem acabant, Carles, a quina hora el dia 21? A les 6 de la tarda. Farga. La Farga. És a dir, i allà espereu que tothom s'animi i balli d'aquesta manera. Esperem que balli tothom i... Fantàstic. Segur que som més joves que nosaltres. O no, o no. Doncs Carles, Luis, Tino, de veritat, fantàstic. No canvieu, eh? Aquest humor, aquestes ganes, aquesta alegria, i fer feliços a la resta de persones que us van... A veure, toqueu allà al Palace, a Barcelona, esteu a molts llocs, a Harlem, ara que a la Farga, en fi, qui vulgui saber més d'ells, doncs els poden seguir per on vulguin. Senyors, gràcies, de veritat, un plaer, i el dia 21 ens veiem a la Farga tots. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. I al Veïns continuem, ara una petita pausa publicitària i més coses, ja ho veuen, això és el Veïns, que mai sabem allò que passarà un minut després. Televisió de l'Hospitalet. I ara al Veïns, la nostra secció, la gent de la ciutat, l'agenda, allò que fan altres entitats, a més de tota la gent que ve aquí. I com no, crec que en aquests dies ens hem de fer ressò de la 30a Festa de la Natura, també com no, de la Mostra de Bolets. Tot un clàssic de les entitats aquí a la ciutat. La Festa de la Natura de l'Hospitalet se celebrarà els dies 21, 22 i 23 d'octubre al tram central de la Rambla Marina entre Provença i Avinguda Carrilet. L'exposició de bolets, organitzada per Amics de la Natura i del Medi Ambient, estarà oberta al públic el dissabte 22 de 16 a 21 hores i diumenge 23 de 9 a 17 hores. La Societat Catalana de Micologia ha estat qui ha classificat les espècies que es podran veure amb algunes peces que són difícils de poder contemplar i amb mides i formes inusuals. Una mostra gratuïta que vol promoure la curiositat i el respecte per la natura. Tot un espectacle per a qui li agradin els bolets i senti un gran respecte per la natura. L'Associació d'Amics de la Natura i del Medi Ambient organitza sortides regulars al medi natural per conèixer millor la natura i fer-ne tasques de divulgació. I ara, Veïns, no parlarem de bolets. A mi em sembla que el barri de la Florida de les Planes no trobaríem. Però sí hem de parlar del centenari d'aquests barris. 100 anys de lluita, d'esforç, d'estima, de dedicació, de sentiment, de sentir-se d'aquest barri, doncs, picant pedra cada dia del barri de la Florida. Moltes vegades només diem o parlem de la Florida com un barri densament poblat, dels més poblats d'Europa. Sí, és veritat. Però l'intríngulis, allò important, el dia a dia, el sentiment, el parlar, el patir, el tocar, el viure, el sentir, no. Doncs tot plegat, que això ara que acabo de dir, ho vull que en els pròxims 15 minuts quedi molt palesat aquí en aquesta conversa que mantindrem ara als Veïns. És l'excusa als 100 anys per parlar amb el coordinador del projecte, el Francisco Javier Rodríguez, però també amb el vicepresident de l'Associació de Veïns i Veïnes de la Florida, el José Antonio Contreras, que fa 60 anys només, entre cometes, que hi viu. Doncs, Francisco Javier Rodríguez, què tal? Benvingut. Hola, què tal? Un plaer. Coordinador del projecte, jo crec que un luxe. En quines coses, quines meravelles, quins descobriments o quines sorpreses t'has trobat, suposo, veritat? Sí, bueno, al llarg del que ha estat la feina de recerca
han sortit cosetes i documents que jo almenys no havia vist mai sobre el barri, i després, sobretot, la diversió que ha estat fer els tallers de història, dels quals ara en parlarem, amb els veïns que han aportat els seus records i que ha estat força interessant. Com arribes a coordinador? Explica'ns una mica el procés, no?, fins a arribar aquí. La qüestió és que el pla integral de les Planes Blocs Florida es va posar en contacte amb el centre d'estudis per tal de tirar endavant un projecte de memòria que havia de tenir com a resultat l'elaboració d'un llibre d'història. Però no només volien fer un llibre d'història en el sentit que una persona es tanqués un arxiu o una hemeroteca i fes el llibre, sinó que participessin tots els veïns, o com més veïns millor, del barri. Llavors vam proposar de celebrar una sèrie de tallers d'història centrats en diferents temàtiques, no?, immigració, el paper de la dona, associacionisme, etc., no?, que han tingut força impacte. Tot això dissabte 22, eh? Sí, el dissabte 22, tot això en parlarem, però la qüestió és que durant aquests tallers d'història que hem celebrat des del desembre del 2021, en el qual el José Antonio ha participat, han sortit històries molt, molt interessants, i llavors vam proposar de fer aquests tallers al Pla Integral, i d'aquí va sorgir aquesta relació. Bueno, fantàstic, perquè sobretot heu comptat amb els veïns. Ara voy contigo, José Antonio. És a dir, clar, qui sap més de la Florida, aquell que fa 60 anys que hi viu, ningú, i que hi diu el José Antonio, molts altres. I deia allò del dia 22, perquè el dia 22 sí que es dedica aquest dissabte 22 una jornada de 10 a 11 de la nit, crec que és, no?, pràcticament, de 10 a 23, amb molts actes. És com un homenatge, jo crec que sí, un homenatge, un reconeixement al barri, a la gent del barri. Ara el Francisco Javier ens ho explicarà. Però, José Antonio, lo que yo te decía, creo que estás contento, que él como coordinador del proyecto ha contado contigo y con otros vecinos. Claro, 60 años, ¿no?, llevas en la Florida, toda tu vida. Claro, ¿cómo ves la Florida hoy? Ahora hablaremos de cuando tú eras niño, aquella Florida muy diferente ahora. ¿Cómo ves tú la Florida hoy? ¿Cómo ves el centenario, el aniversario? El centenario lo veo una ocasión para expresar lo que realmente somos los barrios de Hospitalet. Porque en los barrios de Hospitalet hay diferentes, ¿cómo te diría?, diferentes sitios, sí, claro, que hay más conflictos y menos conflictos. Y esto es una oportunidad para decirle a la gente que todos los barrios son buenos. Claro. Que no hay excepción. Yo antes empezaba diciendo, también Francisco estará de acuerdo, que de vosotros se habla densamente poblado, el que ahora se salga porque pasan cosas, evidentemente que pasan cosas, que no esconderemos, claro, pero parece que solo pasen en la Florida. Sí. Parece que solo se habla de vosotros, parece que todo lo malo solo esté allí. Bueno, pues aquí tienes la oportunidad para decir que hay muchas más cosas que todo eso, ¿verdad? Hay cosas importantes que hacen la Florida y no salen a la luz. Correcto. Solo sale lo malo. Pero es que es un barrio que realmente está muy denso de gente, en muy poco espacio. Entonces, ¿qué pasa? Que al haber tanta densidad hay conflictos. Claro. Pero bueno, también hay barrios de Hospitalet que hay conflictos y no se agravan tanto como los de la Florida. Empecemos a señalar dónde hay los conflictos, pero José Antonio, ¿os sentís estigmatizados, marcados, señalados? Pues en una parte sí que nos sentimos. ¿Y qué hacer? Así. ¿Qué hacer? Pues luchar contra eso y tratar de hacer un barrio mejor. Ahora que estáis en la asociación, tú vicepresidente, ¿qué ideas hay? ¿Qué queréis hacer? Pues queremos hacer que los vecinos y vecinas del barrio se impliquen más en las cosas cotidianas de cada día, para hacer un barrio mejor y tener respeto mutuo hacia el prójimo. Seguiremos hablando ahora de la Florida, hemos de hablar del pasado, cómo no. Per ordre, tenim un recull fotogràfic, no?, també és aquest dia 22. Correcte. Què es veurà? I també, com no, amb la col·laboració de tots els veïns i veïnes i de tota la gent, sense el qual no seria possible. Són records propis, que sí? Correcte, és un recull fotogràfic, hi haurà una petita exposició amb tot de fotografies històriques del barri, en les quals també tindrà un exemplar, una revista, en les quals les recollirà totes, en la qual es farà un petit tast de la història del barri, des del naixement fins a l'actualitat,
no? I en el qual doncs, hi haurà moltes fotos, moltes que són de l'arxiu històric. Aquí tenim que és algunes fotos del Valero, correcte, també fotos del sí. Centre d'Estudis Ara, correcte, i, lògicament, cedides, i agraïm que tant el Valero com l'Associació de Veïns sí. com el Centre d'Estudis ens hagin passat aquestes fotografies. La Mari Carmen Briz, també una altra també. Veïna que ens ha passat. La, al final, d'aquestes fotografies que ensenyem, algunes són, doncs, formen part d'arxius personals de veïns que sí. ens les han cedit al llarg dels últims mesos mm-hmm. i que també sortiran al llibre que estem, que mm-hmm. estem preparant. En aquest acull fotogràfic, quantes fotografies hi ha? En la revista crec que hi ha una trentena aproximadament, si no m'equivoco. Però és una aproximació de la història, jo crec, eh? Bastant definida, que sí. Sí, sobretot sí que és cert que hi ha un cert pes del que és a mitjans de segle XX, no? Que és quan neixen Blocs Florida, hi ha tot el boom migratori, el boom de població, no? I potser sí que hi ha més representació d'aquest període que no pas els altres, però en general vol ser un recorregut per tota la història. Sí. A tu, Francisco Javier, què t'ha frapat més? Què t'ha impressionat més? Un cop estàs dins d'aquest projecte com a coordinador, no sé si tu ja coneixies la Florida a fons o no, o la coneixies més des de fora, què és allò que més t'ha impactat? Jo, bueno, jo soc veí de Sant Josep de sempre i la Florida, doncs sempre, ho dic al llibre, ha estat un barri que l'hem tingut al davant, però separat per 15 metres de via si semblava un altre món per la gent de Sant Josep, no? I el que m'ha frapat, no, que dius, és sobretot sí. la força associativa i sí. les ganes que hi ha de la gent doncs, de fer coses i de com ràpidament quan fas una convocatòria doncs, sempre tens un grup de gent que està disposada a anar-hi a veure què s'hi fa i a veure com es pot ajudar. No? I això és el que m'ha impactat més. No, no. I además, José Antonio, diferentes asociaciones, no entraré en unas o en otras, todas queréis lo mismo, lo mejor para el barrio, pero con la vuestra. Tú de vicepresidente, tienes gente muy joven al lado, que es increíble. Aquí cuántas veces vienen entidades y nos repiten cada semana con razón. Es que cuando nos vayamos nosotros no hay sustitutos, no hay gente joven que coja el relevo. Con vosotros sí. Tenéis ahí chicas de 22, 23 años sí, señor. Que están picando piedra cada día en el barrio. Esto es maravilloso. Y con la particularidad que tenemos la experiencia y el apoyo de los históricos. Claro, claro. Claro, ahí está. Recuerda, ¿cómo era tu Florida cuando eras pequeño? Mi Florida de cuando era pequeño... Y te he dicho la tuya, ¿eh? Porque sé que te la sientes propia. Claro. Era de otra manera. Más cotidiana, pero para mí fue los años de apogeo de la Florida. Cuando en los bloques, te estoy hablando de los bloques, había jardines, la gente venía de otro sector de la Florida, de Pubillas Casa o de Coblán, venía a visitar los jardines de los bloques de la Florida. ¿Por qué? Porque cuando se paseaba por ahí, se olía a jazmín, claro. Se olía a dama de noche. Hoy en día está desapareciendo eso, y el barrio, pues quiera o no, se está deteriorando. A veces todos tenemos la tendencia que al mirar hacia atrás decimos, ¡ah, ya era mejor! Bueno, algunas cosas sí, otras sí. No, evidentemente. Yo todos tenemos aquest pensament, ¿no? Mirem enrere, cau la llagrimeta, però, clar, fa 50 anys, 40, 60, 30, hi havia problemes com ara. Encara que repeteixo que tots tenim la tendència a idealitzar. Però, José Antonio, ¿te quedas con aquella Florida o con la de ahora, que evidentemente tiene muchos más servicios, tiene más equipamientos? Claro que se ha perdido quizá aquello, la puerta abierta, ¿no? Y la vecina entrar y el perejil que se dice y la sal. Claro. Pero, ¿con qué te quedas? O con las dos, que sería lo bueno, ¿no? Cada uno yo intercambiaría. Época. Exacto. Yo intercambiaría. Uh-huh. De una época a otra. Una las pondría en otra época y así se haría una Florida perfecta. Sí, claro, lo mejor de aquella época es lo mejor de ahora. Claro. Eso sería maravilloso. Sería maravilloso. Claro. Ahora dime algo puntual que ahora tú crees que necesita el barrio con urgencia. ¿El barrio que necesitaría con urgencia? Sí, lo primero que tú harías si pudieras. Pues apoyo. ¿De quién? De los vecinos y vecinas y también de, si pudiera ser, de la administración. ¿Qué le dirías a la administración, ya que estás aquí? ¿Qué le pedirías que hicieran ahora mismo? A la administración, pues que apoyase las ideas de los vecinos y vecinas que tenemos en el barrio, para hacer el barrio ese todavía mucho mejor de lo que la gente espera. Uh-huh. Y Francisco Javier, el que llama el llibre, ¿quan sortirà? En principi, a inicis de l'any que ve, aproximadament. 5 cèntims d'allò que serà el llibre. Què podrem llegir?
El llibre vol ser un recorregut cronològic de la història del barri, del Florida i les Planes, des del 22, no? Del 1922 fins al 2022, precisament fins a l'acte de dissabte, sí. I fer un recorregut i tractar el que és la història del barri des de diversos punts de vista, social, polític, associatiu, de dones, esports, etc. No? Vol ser... Jo vull que sigui un llibre que serveixi perquè la gent del barri o la gent que acaba d'arribar, no, o que ha arribat recentment a la zona, doncs pugui saber on està vivint, no, si és que no coneix la història del barri, i que això pugui ser, no, doncs un inici, no, perquè si es pugui interessar per qüestions més concretes i que o pugui acabar formant part del moviment veïnal, com diu José Antonio, o pugui, doncs, portar a terme unes altres iniciatives similars. Un llibre que, com els que feu, no serà totxo, però sí molt explicatiu, molt clar i que tothom el pugui entendre, això és evident. Sí, això segur, amb fotografies, tal, i una... Jo vull que la gent que se'l llegeixi, doncs que, bueno, que entengui ràpidament de què es tracta, què és la Florida i les Planes. Correcte. I parlem d'aquest dissabte, encara que sigui un resum, tenim l'inici del fòrum a les 10 del matí, jo crec com a acte molt important, a les 8 l'acte commemoratiu dels 100 anys. Però fes un petit resum d'allò que qui vulgui anar a la Florida aquest dissabte en diferents carrers, hi ha un fotimer de coses impressionant que jo crec que cap persona, sigui o no de la Florida, ens haurien de perdre. Però fes-nos tu el resumet. Tu has dit, es faran activitats per a tots els públics, de tota mena, es faran presentacions, hi haurà aquesta petita exposició de fotografies que és com un resum de la revista, no? Amb alguns textos explicatius, doncs, per fer-se una petita idea. No? Serà un petit tast, no? de la revista, que al seu torn serà un tast del llibre. No? I, a més, doncs, es recordarà, doncs, el que és l'esperit del barri, amb diverses activitats, en el qual, doncs, bueno, que estan adreçades a tots els públics. I en 10 segons, amb la Nevenka Pavic, voleu fer alguna coseta al barri? Sí, estem pensant de fer alguna intervenció artística, i fins i tot que pugui ser permanent, però això s'hauria de parlar. Sí. Però la qüestió que és, estem pensant la idea, que potser no és la definitiva, no? Doncs poder agafar les fotografies dels tallers, d'història amb la gent, i fer alguna intervenció amb ceràmica, com fa la Nevenka, no sé. La qüestió és que tenim entre mans, doncs, fer alguna intervenció que recordi, doncs, que el 22 ha estat el centenari del barri. Fantàstic. Termino contigo. Acaba como quieras, José Antonio. Dime lo que quieras en 10 segundos para acabar. Reivindica, pide, saluda, a lo que quieras. No, yo simplemente querría que no se tratase el barrio de la Florida tal como lo están tratando. Simplemente que se vea lo bueno. Que comparen y digan, esto también tiene cosas buenas, porque tenemos muchas cosas buenas. Pues me quedo con eso, que el barrio, evidentemente, el barrio de la Florida también tiene muchas, muchas cosas buenas. José Antonio, gracias. Muchas gracias. Francisco Javier, un plaer i enhorabona per la feinada, eh? I el que us queda encara amb el llibre. Gràcies. Gràcies. I a vostès també, gràcies una setmana més. Això és el Veïns. Ja ho veus, sempre estem enganxats al carrer i a la seva gent. D'aquí 7 dies, més històries, més coses, més veïns, més entitats, més associacions. Bona setmana, adéu-siau, que vagi molt bé.